conèixer el districte d'Horta més cinematogràfic, tot fent una ruta pels llocs que han estat escenaris de rodatges de pel·lícules o bé descobrir el patrimoni cultural més desconegut del Raval. Són dos exemples de les moltes joies que amaga la ciutat de Barcelona i que davant dels icones més turístics, com ara la Sagrada Família o el Parc Güell, queden relegades a un interès més reduït. Davant aquesta realitat, l'Ajuntament, amb l'ajuda indispensable dels veïns i veïnes dels 10 districtes, ha posat en marxa els plans de turisme de districte, un full de ruta que ha de permetre, per una banda, atreure nous visitants a la ciutat i, per l'altra, ordenar i descentralitzar l'activitat turística. És evident que la persona que per primera vegada ve a Barcelona doncs visitarà la Barcelona icònica, però fixeu-vos que el 2012, que és l'últim any que tenim la dada, el 40,5% dels turistes són repetidors. Per tant, aquí tenim un públic, a partir d'aquí tenim els que han repetit dues vegades, tres vegades, fins a sis vegades. Aquí és on ens hem de dirigir nosaltres, no? La persona que ve per segona, per tercera vegada, és a la que li hem de dirigir aquest nou producte turístic. A partir d'ara, els districtes, juntament amb Turisme de Barcelona, treballaran per dissenyar nous productes turístics que potenciïn les particularitats dels barris. De fet, després de Setmana Santa, ja es posaran en marxa dos primers itineraris, un al districte de Sant Martí, sobre la temàtica Smart City, i un altre d'història recent a Horta Guinardó. Barcelona ha arribat un moment que ha d'enriquir la seva oferta turística, perquè la demanda, d'alguna manera, ja ens ho demana, això. Necessitem ja començar a posar sobre la taula aquests secrets que durant tants anys hem tingut guardats i que són, amb seguretat, molts d'ells, realment futures icones turístiques. Aquest nou mapa respon a la voluntat de continuar apostant per un turisme responsable i sostenible que ajudi a enfortir l'activitat econòmica de la ciutat.